Bon dia, amics del Club del Vi. Us presento el vi negre d'aquest mes de juliol. Aquest cas fem el Rec de Brau 2018, un vi de la zona de l'Alt Empordà, DO Empordà. Està situat als cellers d'Anguilla. És un petit celler jove en el qual treballen vinyes velles de propietat i de produccions molt limitades. D'acord? Està ubicat a Rabós de l'Empordà, això queda al nord de Figueres i parlaríem del nucli, el punt neuràlgic de la zona. Estem parlant de Capmany, Sant Climent Sescebes, Mollet de Peralada, després si ens anem més cap a la costa ja ens anem a Vilajuïga, a Garriguella. Llavors és on s'elaboren els millors vins de l'Empordà. I en quant al vi, estem parlant d'un vi elaborat amb garnatxa i amb carinyena, recordem que són vinyes velles. És un vi amb 8 mesos de criança amb botes de roure americà i descriuríem aquest vi com un perfecte acompanyant ara a l'estiu amb unes carns a la brasa, amb una paella d'arròs i muntanya. Per què? Perquè té la fruita que li dona la garnatxa, molta fruiteta, un pas amable, i després l'estructura, la frescor, la tenicitat que li aporta la carinyena. La carinyena, quan parlem de carinyena de vinyes velles, parlem d'una carinyena que t'aporta matisos també aromàtics en forma de violetes, t'aporta també estructura. Llavors creiem que és un bon exponent dels vins madurs de l'Empordà. D'acord? Creiem que, maridatge ja us havíem explicat, i bé, creiem que us encantarà perquè ara a l'estiu es fa força agradable i és una nova introducció a la botiga. Esperem que us agradi. Salut!